Què et passa, Forocoche? La segona hora, amb Quim Morales. Bé, després d'aquest indicatiu tan i tan alegre, que es correspon molt amb aquest dia fantàstic que tenim avui aquí a Berga, celebrant la inauguració de la nova freqüència de RAC1 al 90.9, estem a punt de saber què es cou aquesta setmana al centre del poder de les xarxes. En un moment sabem... Què et passa, Forocoche? Era un dels grans desconeguts de les xarxes socials, a part de la gent que es compten per milions que formen part d'aquest fòrum de fòrums, i per això aquesta temporada ens hem proposat entrar setmanalment a Forocoches i saber més o menys què passa i què marca tendència. No sé què estaven pensant com vam decidir fer aquesta secció de Forocoches, però segur que en aquest pavellot que hi ha, no sé, 3 o 4.000 persones... Algú és de Forocoches. Forocoches? No poden dir-ho, Això és com el club de la lucha. És veritat, és que no ho podeu dir. No es pot dir, però veig mirades de complicitat, Gent que està a Forocoches, gent que ha entrat a mirar què passa a Forocoches. El meu talp, perquè ja sabeu que jo no hi entro a Forocoches, és la música del talp. La música del talp. Vol romandre l'anonimat, evidentment. Jo no diré ni el seu nom ni el seu sobrenom. M'envia un tema del que parlen. Bé, el Xurmano, l'usuari Pepe Aurelio, segurament no nom real, ha obert un fil que diu així, nois, no us espanteu. A veure. Tengo 24 años, no tengo amigos y soy virgen. Ui. Tema serio. Tema serio. No ho ha posat. No ho ha posat, però ho és, És error. Ell després explica, si voleu... Si poseu música de pena, pues ho explica amb molta llàstima. Diu, hola, pues eso, estoy por cumplir 24 y las pocas amistades que tenía se han ido perdiendo al grado de estar solo ahora y no tener vida social alguna desde hace ya varios meses. Físicamente no soy nada feo. Mido 1,82, peso 75 kilos y tengo buena apariencia. Bueno, ha d'estar una mica prima, Sí que és veritat. Per l'alçada i la relació alçada-pes hi ha una persona prima. Després... Ha dit no soy nada feo, però tampoc ha dit soy nada guapo. També. Però és que, esclar, a veure, hem de concretar una miqueta. Afegeix una dada que crec que em veig obligat a llegir. Sí, a risc de ferir alguna sensibilitat. Estic mirant si hi ha canalla per aquí al pavelló. Diu, es importante decir que me hago muchas pajas mirando... Vols dir que és important? No sé, jo he dit... No és important. Jo he dit, es importante decir, No calia. Lo que os digo es verdad. Y solo quería desahogarme en Forocoches. No, però si ja es desfoga prou a casa seva. Que s'ha de desfogar aquí a Forocoches? Pero es maricón, se te nota mucho. No ho sé, però semblava que estava molt preocupat. Té 6 pàgines de respostes, aquest missatge, el qual vol dir que els hermanos de Forocoches se solidaritzen amb ell, perquè quan van un xurmano en perill, en perill de desaparèixer com aquest, perquè evidentment, clar, si no relaciona amb ningú, acabarà apartat de la societat. O s'acabarà gastant de tant... Es pot gastar, de tant de fregament, no? Sí s'acabarà esborrant a si mateix. Entra un senyor, el primer que li dona ànims és... Tienes mala pinta, la verdad. D'aquells comentaris que ajuden molt, Quan no trobes bé i et diuen fas mala cara. Dius, moltes gràcies, home. En canvi, després entra un senyor que crec que és com un esperit molt yanqui, que diu, con perdón, pero eres un parguela. Toma las riendas de tu vida y déjate de polladas que la vida se va acabando. Seria la versió heavy de Paulo Coelho. Sí. Que és una miqueta el que diuen els seus llibres, però no t'ho diu amb aquestes paraules. Crec que no diu pollades, Paulo Coelho. Ni parguela. I segurament tot això t'ho diu amb 200 pàgines de llibre. Sí, també és veritat, així acaben, Bé, un altre senyor també amb molt parco, en paraules, diu, eres un muerto andante. Ara està de moda, això dels zombis. I no gaire andante, pel que es veig és un senyor que no surt de la cadira de davant de l'ordinador, no? Vull dir, és estrany. Un altre senyor ja comencen a donar consells, hi ha consells de veritat molt útils, que donen... És que ens poden servir per tots. A tots. D'aquí de l'interès que sorgeix aquesta secció. És un cas particular i concret, però segur que molts de vosaltres us trobeu a la mateixa situació. Segurament. Jo, de fet, m'he apuntat molts d'aquests i me'ls he penjat a l'habitació, Molt bé. Com, per exemple, aquest diu... Apúntate a actividades, cualquier deporte, arte marcial, cualquier motivación. Estudia algo, cursos. Otra opción es irte del país.
Sí, es veu que Cuba es lliga molt. D'una altra manera. El que no li recomana, que parla de cursos i li parla d'esports molt testosterònics, però, per exemple, el que està molt bé per lligar és els cursos de ball. Ah, sí? Hi ha molt noi solter que s'apunta a cursos de ball, perquè sempre hi ha una noia soltera. Fins i tot hi ha una cançó dels Amics de les Arts, de l'últim disc, que parla d'això. De com es lliguen els cursos de ball. És que per normal general hi ha moltes dones amb una classe de ball i molt pocs homes. Aneu molt buscats en els llocs de ball. A la JJ, que Mira, bailan los perros, levantan la pata, se le ven los huevos. Això és el que buscava. Aquesta és la professora del centre, eh? Finíssim. Un altre senyor, un missatge molt curt, diu: te falten unes hòsties. A vegades diuen correcte tot, eh? Per espavilar. A tots plegats, de tant en tant ens convé un clatallot, sí, un una mica clatallot que et posi a lloc i seguir treballant. Sobre, al cap de ja 4 o 5 pàgines de missatges, sobre una nova línia d'investigació que ja apuntava el Víctor al principi, un senyor que diu: Pepe Aurelio, con ese avatar tienes que ser maricón fijo. Oi, oi. Oh, però quin avatar té aquest noi? No, un cantant flamenc amb la camisa oberta. I no és res, vull dir, no era una bandera amb un arc de Sant Martí. Pensa que ve d'obrir-se o tancar-se un botó de la camisa, moltes vegades. Un de més obert que el que tocava ja canvia la percepció de la persona. I del I a pèl al vegades- pit. També, I del també. pèl És al veritat, pit que hi A hagi. vegades també passa amb les persones, un de més obert del que tocava. Bé, Però llavors què hem de fer? Tenir-lo més descordat? Mira, tu, Xavi, sempre portes la camisa massa oberta, de veritat. Sí, millor, sí. Això et pot portar algun equívoc amb algun senyor. no ho sé, però això obert i els elàstics crec que alguna cosa em pertorba. No sé què és, és una barreja de les dues coses. Bueno, Has abierto que la boca es metro fondo. Fem una cosa, si voleu veure els elàstics i la camisa d'en Xavier Pérez Esquerdo, si la porta molt oberta o poc oberta, si està ell... La camisa, la camisa. La camisa, evidentment. Podeu entrar a racu.cat i veure'ns en directe. Avui som a Berga, celebrant la inauguració de la nova freqüència de RAC1 al 90.9. Podríem fer una mena de vot a mi cuerpo, no?, amb el Xavi? Sí. Ficar-lo que la gent digui si li agrada més obert, més tancat, elàstics dins, elàstics fora, està molt bé. Ara en Xavi ja s'ha oblidat de Ja. ja s'ha oblidat de la ràdio i només està buscant la tele. On està la càmera? Allà a On la està mi dreta. càmera? No, Però sé, n'hi ha N'hi ha moltes. una, n'hi ha moltes. Sempre amb la creu de Jesuset penjada, Molt Molt bé, sempre, Xavi. perquè protegeixi. Penso Molt bé. l'ovo, però en Jesuset al mig. Ja veuràs. Però si hem vingut resant el rosari, al cotxe. Diu, aprofitant el viatge, per què no fem un rosari? Sí, senyor, per tot el que hem de dir en aquesta secció. Espero que ens està. serveixi. Tapeu els nens pel següent comentari que diu: siento ser yo el que te lo diga, eres un revientaculos y tienes que salir del armario con urgencia. Sort que el volien ajudar, Molt. aquest noi. Potser això l'està fent recapacitar, Sí, s'espavilarà, però no sé cap a on. Clar, diu, aquesta gent, són tan brutos, aquesta gent, que potser sí que necessito un toque, no? Hi ha una persona que respon amb 2 paraules que potser eren més, però les ha juntat molt, eh? Ai, a veure. Diu: haber estudiado. Que ho arregla tot haver estudiat una mica més. Escolta, us dic de veritat que hi ha un missatge sincer entre tots els que arriba, Bé. un d'amistat sincera, de Sí. veritat, eh? Un tio que diu: sure, porque no me pillas cerca, si no nos íbamos de cervezas. Si necesitas a alguien con quien hablar, por aquí estoy. Que bonic, home, un aplaudiment per un gest com aquest a un fòrum com és Foro Cotxes, on la gent és bastant expeditiva, com veiem i comprovem cada setmana a la segona hora. Molt. Hi ha un altre missatge d'un tio que ja dona més opcions, eh? Diu... concretament dona dues opcions. Dues opcions, eh? Però és que a més també és complicar-se la vida, eh? Apunteu-les Quan et donen perquè... 5 o 6 opcions, No. dius, ai, no sé, digue'm en 2 i prou. Le han dit 2 i després ho remarca, eh? Diu, pues solo tienes 2 opciones, o putas o secta. En una, solo sexo, pero no amigos. En la otra, amigos, y si tienes suerte, igual una secta con sexo. Entérate antes si es de las que acaban en suicidio. Ai, Això amb les sectes no se sap mai, eh? Que comencen molt bé i al final s'acaben immolant tots, eh? Crec que ho pots preguntar abans d'entrar. Estas de les que acaba con ¿Es de suicidio todos no? quemados? Sí, no se sap mai, ¿no? Bueno, ¿Son una familia de los davidianos, de Waco? Esto que viene un ovni al final nos lleva... O vamos nosotros en forma de fum? De fet, és així. I bé, sempre hi ha la resposta que acaba amb tot, és la resposta de Foro Aquesta Cotxes. és la que em fa patir més cada divendres. Doncs hi és, eh? Perquè un senyor li diu: bienvenido a Foro Coches, siéntate, estarás cómodo. Aquí siempre podrás tirarte a la madre de alguien. oi, per favor. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?